Som-hi, ara sí, quan passa gairebé un minutet del punt d'un quart de cinc de la tarda, és moment de donar pas, com els deia, amb la nostra primera convidada d'avui. Tal com els hem explicat tot just fa un moment, en començar, quan hem repassat el sumari, és la directora de Plataforma per la Llengua. I, de fet, l'hem convidada perquè aquesta ONG del català ha presentat un diagnòstic i les seves propostes al Pacte Nacional per la Llengua. Una iniciativa que es va presentar al gener i en què des del mes d'abril, mitjançant un procés participatiu, ciutadans i entitats han fet les seves aportacions en relació a 12 eixos clau per al futur del català. En un comunicat a més aquest dijous, Plataforma per la Llengua diu que més enllà de les propostes, per cada eix temàtic, també ha aportat dades per al debat, ha apuntat als reptes als quals s'enfronta la llengua, ha formulat preguntes que caldria fer-se per enfocar correctament les polítiques lingüístiques i ha afegit informació complementària per analitzar bé la situació. Tot això amb la voluntat d'arribar a la tardor i que es pugui signar el text definitiu del Pacte Nacional per la Llengua. Ruth Candell, molt bona tarda i benvinguda al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa de Tarragona. Com està? Molt bé. Moltes gràcies per convidar-nos. De fet, s'han presentat aquestes propostes, però em penso que haguessin tingut un pèl més de temps si haguessin desitjat fer-ho. Sí. En tot cas, com que les primeres intencions eren de fer-les avui, han tirat pel dret. Bé, nosaltres ens hem plantejat el treball per complir els compromisos temporals, no?, que hi havia d'aportacions, que acabava avui 30 de juny, i el que vam fer, primer vam pensar, a veure, nosaltres som especialistes en el tema, portem molt temps treballant-hi, no només tenim propostes, sinó que nosaltres treballem primer amb dades, fem diagnòstic i llavors en base a això fem les nostres propostes i ens va semblar que allò que podíem aportar en aquest debat era el nostre treball, no?, de tots aquests anys i d'aquests 12 eixos temàtics que tu comentaves que hi havia, en 11 eixos, perquè un d'aquests eixos és la qualitat de la llengua, que això no és el nostre àmbit d'actuació, però sí, els 11 eixos restants, doncs el que hem fet és explicar en base a dades com hem analitzat la realitat del català en cada un d'aquests eixos, no?, que pot ser des d'administracions públiques, la salut, l'educació, la recerca, és a dir, hi ha molts eixos, i sobre aquestes dades i el treball que hem fet aquest temps, plantegem propostes concretes. Perquè, i a vegades també ens plantegem preguntes per, com que a partir d'aquí, de tot aquest treball i d'aquest Pacte Nacional per la Llengua haurà de sortir polítiques públiques, orientar cap on creiem nosaltres que han aquestes polítiques públiques. I, per tant, hem fet aquesta feina amb aquest calendari que s'acaba avui. Està bé que s'allargui un temps perquè això potser donarà més capacitat, doncs, que hi pugui participar molta més gent i nosaltres mateixos continuem participant en debats, però aquesta feina ja la tenim feta per escrit, l'hem presentat i, a més, amb altres entitats hem fet com una priorització de polítiques o d'eixos que per nosaltres són prioritaris i en aquests no només els presentem nosaltres, sinó que convidem a la població, doncs, que s'hi sumi. I hem presentat avui també una campanya que es diu Només hi faltes tu, o sigui, Només hi faltes tu, on el que demanem a través d'una web, doncs que aquí tothom que llegeixi aquestes propostes que per nosaltres serien prioritàries per endegar des de l'administració pública, doncs s'assumin. I si hi ha 49 personalitats que s'hi han compromès a donar suport, falta les 50. I les 50 doncs, són cadascú de nosaltres que ens hi podem sumar a través d'aquesta web. Ara en parlarem també d'aquesta iniciativa, d'aquesta campanya, d'aquest manifest, gairebé podríem dir tret d'aquelles paraules de Sisa, de qualsevol nit pot sortir el sol. En tot cas, senyora Carandell, ha estat tasca fàcil recopilar, fer aquesta diagnosi? Ho dic perquè ens trobem en un moment en què el català és en boca de tothom. I no ho dic això perquè tots parlem en català, perquè sabem que quan sortim al carrer és una realitat que de vegades costa de trobar-nos, sinó que el català és en boca de tothom per les resolucions judicials, de vegades en clau política, que es fan a l'hora de, per exemple, aplicar el català a les aules. Bé,
No sigui ni fàcil ni difícil. A vegades, quan tens molta informació, resumir-la i posar-la d'una manera entenedora és la dificultat que pots tenir. Nosaltres, sobretot això, tenim opinió. Llavors, tenim opinió i algunes d'aquestes opinions estan fonamentades en dades. Per exemple, aquest anàlisi de la situació del català actualment, doncs, per exemple, el vam presentar a petició dels partits polítics al Parlament de Catalunya doncs, a primers de juny d'aquest any. No? I, per tant, hi ha dades, o sigui, ja les havíem publicat i les havíem explicat fa poc. El que passa que les hem vinculat a propostes, com deia, i a preguntes. No? És a dir, li hem donat un format que ens servís que fos una aportació per aquest Pacte Nacional per la Llengua, que fos la nostra aportació. I per altres temes, no? Com per aquest tema que comentava vostè de la justícia, doncs també forma part d'un dels objectius que ens plantegem en aquest manifest i en les propostes que fem, que és combatre aquestes sentències polítiques que el que busquen no és aplicar drets, sinó canviar el que es decideix en un Parlament per la via dels tribunals. I en això, per exemple, a part de les propostes, nosaltres directament, doncs, ens presentem i fem tasca dins els tribunals personant-nos i presentant doncs, demandes si cal, defensant a persones doncs, que hagin estat vulnerats els seus drets lingüístics, doncs, també oferim assessorament jurídic i també els ajudem doncs, a defensar-se davant dels tribunals, però alhora també doncs, defensem el dret de tots plegats, doncs, per exemple, a tenir l'educació en català i aquí doncs, estem treballant en un front judicial comú amb moltes altres entitats, sindicats, altres associacions, etc. Per tant, fer tot això, la dificultat a vegades és que quan tens moltes coses i fas moltes coses, fer allò que sigui entenedor i resumit i molt propositiu és la dificultat, però bé, ens hi hem posat i jo crec que ho hem sabut fer. La ciutadania i les entitats, per cert, podrien dir la seva, tal com explicaven ara, han complert? És a dir, som capaços de raonar i de ser crítics amb nosaltres mateixos també com a parlants del català? Precisament amb això, amb la voluntat de promoure aquest ús i millorar-lo de cara al futur. Sí, nosaltres en això, i tots ens passa en el dia a dia, tenim precisament una campanya que l'estem fent amb sindicats i sindicats d'estudiants i sindicats del món de l'educació, adreçat, per exemple, al món de l'educació, que es diu no t'excusis. És a dir, la idea és no t'excusis, tot depèn de tu. Ets tu l'agent de canvi, ets tu el que t'has d'implicar. Per això també aquesta campanya nosaltres diem és només hi faltes tu. És a dir, és molt fàcil demanar que les coses canviïn i tu no fer el pas. No? I aquí el que es tracta és que la llengua és de tots i tots tenim l'obligació doncs, de fer-la servir, de fer-la útil, de fer-la atractiva, si volem després demanar que se'n respectin els nostres drets també. I també hem de ser tots agents pel canvi a millor. Per tant, participar també tots plegats doncs, al Pacte Nacional per la Llengua fent aportacions, que es poden fer també a títol personal, doncs és un exercici que crec que ens fa créixer a tots plegats com a ciutadans i com a ciutadans susceptibles de drets lingüístics. Senyor Carandella, grans trets en aquesta diagnosi. Com estem? Tan malament com ens ho pinten aquests informes o com revelen aquestes dades en què periòdicament se'ns diu el català, si continua en aquesta línia, tal any el parlaran escasses persones. Ah, estem exagerant. Però realment la diagnosi assenyala que anem per un camí no desitjat? Bé, depèn també molt dels eixos. No? Hi ha eixos que el català quasi bé és absent, no? Per exemple, la justícia. La justícia és un àmbit on no és que hi hagi molt camí per córrer, és que hi ha una autopista tota per córrer perquè és ínfim l'ús del català a l'àmbit de la justícia. A l'escola podríem pensar que està més bé, però amb estudis que s'ha fet doncs, es veu doncs, que potser dins l'aula es fa servir, però fora de l'aula, els espais relacionals, doncs, ja comença a tenir mancances doncs, el seu ús. Per exemple, l'administració pública, doncs, segons quines administracions públiques, pot ser molt normalitzat el seu ús i d'altres no.
però també veiem altres àmbits com l'àmbit audiovisual. Molts dels que són ara els referents per la joventut, doncs aquí el català doncs, té moltes mancances i sobretot nosaltres tot això ho veiem des d'una perspectiva de futur. És a dir, pot haver-hi coses que ara funcionin, però que si no se li dona impuls i també tot el que té a veure amb les noves tecnologies i els mitjans tecnològics, audiovisuals i les xarxes, no? Aquí és on haurem de córrer molt perquè tot canvia molt de pressa i a vegades els guanys que tenim es poden perdre molt ràpid si no sabem seguir el ritme. I el que estem detectant és que algunes de les oportunitats que podíem tenir, com per exemple la nova llei audiovisual o altre tipus de legislació, doncs no ens està donant aquesta força per avançar la mateixa rapidesa doncs que tots aquests nous canals i que el català hi sigui present. Per tant, hi haurem de fer un esforç extra. Algun d'aquests eixos ens podria servir per emmirallar-nos, per dir potser aquí sí que les coses s'estan fent bé, el repasso de cara a l'audiència que ara mateix té de la seva ràdio local. Administracions públiques, educació i recerca, cohesió social i acolliment, cultura, audiovisual i mitjans de comunicació, món digital i tecnologies de la llengua, àmbit socioeconòmic i laboral, salut i atenció sociosanitària, lleure, esport i món associatiu, relacions entre els territoris del domini lingüístic i àmbits estatal, europeu i internacional. D'aquests n'hi ha algun que vostè diria, aquí potser sí, les coses les estem fent tal com tocarien. A veure, potser els que tenen més a veure amb l'administració pública traient justícia i traient l'administració estatal, doncs l'administració local i l'administració autonòmica a Catalunya, doncs les coses estan més normalitzades, tot i que no podem baixar la guàrdia perquè a nosaltres ens arriben queixes encara de mal funcionament i les aportacions que fem aquí és per millorar el funcionament, però amb d'altres hi ha, com us deia, doncs, molta feina a fer, sobretot el tema del món digital, les tecnologies de la llengua i, per exemple, aquest últim que comentaves, doncs, a l'àmbit estatal, europeu i internacional, doncs, per exemple, una cosa tan bàsica com aconseguir que el català sigui oficial a la Unió Europea, quan fa poc també hem vist que no s'ha acceptat ni el Congrés ni de l'Estat, no? de que el català pugui fer-se servir. Per tant, malauradament, diguem que en tots els àmbits hi ha marge de millora, però és que en alguns d'aquests àmbits el marge de millora és total perquè no... I no és perquè no s'hagi treballat, amb això de l'autocrítica, que també, però sobretot perquè les coses han anat molt de pressa i seguir el ritme implica posar-hi recursos i posar-hi l'atenció, el focus d'atenció i les polítiques públiques que hi pensin, no? que és un àmbit que no ens podem relaxar perquè el que relaxes tot corre molt i després ja no t'hi pots enganxar. Però és que d'altres, com us deia, per exemple, l'àmbit internacional està per fer tot. I aquí l'apel·lació ja no seria a l'Estat, no? Que és el que hauria de fer doncs, aquesta tasca i no fa. Els reptes són grans. La llàstima és que de vegades l'idioma es converteix en aquell cavall de batalla entre la classe política precisament quan les discussions no tenen res a veure amb la llengua. Però vaja, això són figues d'un altre panell. La llengua és la casa de tots, és allò que ens cohesiona com a comunitat i per això és tan important doncs, participar i treballar-ho perquè si tenim una llengua plena, doncs tindrem una societat forta i uns ciutadans doncs més feliços també. Senyora Grandell, està clar, sobre paper veiem com es treballa, quina és la voluntat i, sobretot, quines són les fites a assolir en cada un d'aquests nivells. Però a la pràctica això com s'acaba traslladant? Perquè de campanyes n'hi ha múltiples. S'insisteix, feia referència abans en el jovent i en les noves tecnologies, en què hi ha una sèrie d'accions que es poden desenvolupar precisament perquè aquest català arribi a les noves generacions. Però després, a la pràctica, veiem com això o no es fa o és molt difícil d'assolir. Bé, el que cal és abocar-hi recursos, val? Perquè, per exemple, moltes d'aquestes canvis, no? Per a la gent jove, doncs, és un tema de referents. I a vegades els referents doncs, que a les xarxes hi ha
llengües molt grans, no? O que tenen molt suport d'estats o que tenen, són llengües franques, no? Com l'anglès, doncs que poden esdevenir llengües de referència, quan aquells continguts, aquella diversió o aquella, allò que t'aporta, no? Aquella xarxa ho pots fer perfectament en català. I aquí, a vegades, el que es tracta és de convèncer, doncs, que som un mercat de gent, doncs, que està disposada a invertir-hi i a comprar productes a les xarxes de qualitat i que també podem tenir per referents, doncs, gent jove, no?, que faci aquestes coses. Nosaltres, per exemple, ara estem preparant iniciatives per crear aquests referents o per posar-los en valor o per donar-los visibilitat i així, doncs, fer un canvi. Lo normal és que això sortís de natural, però, com us deia, doncs, veient que anem una mica més endarrerits, doncs, per córrer i hem de posar recursos ara mateix. I en això, doncs, com a Plataforma per la Llengua hi treballarem i, si cal, treballarem, doncs, de la mà, no?, d'altres agents per fer el canvi. La responsabilitat, al final, ens correspon a tots i totes nosaltres, a tots els parlants. Per aquest motiu, ho explicàvem també a l'inici, s'impulsa la campanya o el manifest Només hi faltes tu, un manifest que s'acunten ja personalitats com Miquel Calçada, Vicent Partal, Toni Soler, Pilar Rahola, Jaume Roures, Magda Campins, Jaume Pedrós, entre d'altres, un total de 49. Falta aquesta personalitat 50, en què poden ser qualsevol dels nostres oients, els que ens escolten en directe o els que ens escolten en la remissió del programa, amb la voluntat també de reforçar aquesta llengua, però des d'allò més simple, com per exemple quan ens adrecem a una persona nouvinguda. Sí, perquè a vegades canviar de llengua és un signe de discriminació cap a la persona nouvinguda, no? Perquè li estem dient, ets diferent. És a dir, que mantenir-te en la llengua i compartir la teva llengua és allò que deies, la casa de tots, i afavoreix la cohesió social. Per tant, aquest canvi que hem de fer tots, doncs, també ha de revertir en aquesta cohesió social. En aquest manifest, per exemple, també demanem coses també tan simples com que les lleis es compleixin. I això ho demanem específicament, doncs, també a les administracions. Per tant, aquests 50 també poden ser les administracions que a vegades no compleixen allò mateix que diuen les lleis, com el Codi de Consum, no?, que obliga, doncs, a certes obligacions d'etiquetatge o de respecte dels drets dels consumidors, des del punt de vista lingüístic, que no s'estan complint i després les administracions, doncs, no en fan la vigilància. O el mateix amb el sistema d'immersió a les escoles, doncs, que no hi ha un seguiment per la Generalitat de com s'està complint. I, per tant, alguns d'aquests punts són coses, diguéssim, tan innecessàries que haurien de ser, no?, com demanar que es compleixi allò que és el nostre marc normatiu i que ja ens hem dotat tots plegats des del Parlament de Catalunya. Senyora Grandell, l'Associació de Publicacions Periòdiques en Català ha celebrat l'Assemblea General Ordinària i també l'Assemblea Extraordinària de l'entitat, que representa, atenció, 112 revistes i 122 digitals en català, en una trobada a la seu del Club d'Amics de la UNESCO de Barcelona, ha estat aquest passat dimecres, i en aquesta primera assemblea els editors han remarcat el paper de l'associació en la promoció del català i han expressat la necessitat de defensar que les publicacions en català tinguin presència al màxim d'espais possible. Com ho valora i com valora el fet que de mica en mica es vagin sumant organismes col·lectius que pensen també en el futur de la llengua? Aquest carro que ha anat estirant fins ara, Plataforma per la Llengua, però que de mica en mica s'hi van sumant també molts d'altres ens. Bé, és una manera que creiem que és l'òptima de treballar, perquè jo dic sempre que sumar no només suma, sinó que multiplica. I en aquest cas, per exemple, el tema de les revistes i tot això, ens podem ajudar mútuament. Ells tenen una visió, doncs, de tot el que s'està fent en un àmbit cultural, no? I amb nosaltres, doncs, també insistir, per exemple, doncs, que totes les biblioteques de Catalunya, doncs, tinguin aquestes revistes a disposició dels seus usuaris. I també allò que deia, de que el no t'excusis, no?, i que les persones, doncs, que vagin a les biblioteques, doncs, exigeixin que hi hagin aquestes revistes a la seva disposició, per exemple. I això són coses que es poden treballar plegats
I al final, cadascú des del seu àmbit doncs, pot tirar endavant. El que ens agradaria a nosaltres també és aquesta idea, que tots som agents del canvi i de la millora i no val només delegar en els altres. Nosaltres tenim milers de socis, però a part de ser socis nostres, esperem doncs, també que cadascú des de la seva realitat, des del seu dia a dia, aprofiti l'oportunitat per canviar les coses i treballar a favor de la llengua catalana. El futur de la llengua catalana, que passa també pels llibres, pels llibreters, pels bibliotecaris, bibliotecàries i per les biblioteques. I no dic això ara perquè sí. Ho assenyalo perquè aquest divendres a les 7 del vespre el pati jardí de la Reial Societat Arqueològica Tarragonense, el carrer Major de la part alta de Tarragona, hi ha un col·loqui obert que gira entorn a aquest eix temàtic. Per cert, un col·loqui obert que presenta la periodista i escriptora Cinta Bellmunt, col·laboradora d'aquest programa i amb qui ara nosaltres seguirem la conversa, i també l'antropòleg Xavier Alluer. Moltíssim. Ruth Candell, directora de la Plataforma per la Llengua, que hagi acceptat la trucada del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Un plaer. Encantada d'estar al vostre carrer i fins aviat.